Altra de les mentides que diu el Partit Popular és que hem convertit l'Ajuntament en una agència de col·locació de familiars, afiliats i simpatitzants. En esta legislatura s'han creat més borses de treball que en els 16 anys que va governar el Partit Popular. Actualment hi ha actives una borsa de peó d'obra, borsa de jardiners, borsa de neteja d'edificis públics, de monitores de temps lliure i de coordinadores d'escoles d'estiu. Com que el PP no s'haurà llegit ninguna de les bases, perquè no han fet res esta legislatura, nosaltres ho expliquem. Les borses de treball van ser publicades en plafons informatius, webs, xarxes socials i al banc WhatsApp municipal. Per tant, van arribar a tota la població i qui va voler es va presentar. Les borses marquen que els contractes seran com a màxim de 6 mesos a l'any. Per tant, ninguna persona de la borsa podrà estar contractada més temps del marcat. A la valoració i puntuació dels candidats van participar només treballadors i treballadores de l'Ajuntament. Cap regidor va estar en el procés de selecció. A banda de les borses de l'Ajuntament, comptem també amb persones dels projectes Avalem Joves i Avalem Experiència, que venen seleccionats directament per el CERVEF. Se cree el ladrón que todos son de su conducción. Doncs no, senyor del Partit Popular, no tots som iguals. Nosaltres governem per a totes les persones d'Albarà del Sorell.